En teoria, el turbo és una bomba d'aire calent que força l'entrada de més aire al motor. Amb més aire, el motor pot funcionar més eficientment, augmentant la potència i reduint el consum i les emissions contaminants. El turbo està instal·lat al sistema d'escapament del motor entre el col·lector d'escapament i el tub d'escapament. Segons surten els gasos del motor, es troben en la turbina d'escapament del turbo que fa girar la roda compressora que comprimeix l'aire que entra al motor. L'oli passa a través del turbo proporcionant lubricació. A la pràctica, el turbo és un dispositiu altament sofisticat, eficient i complex, dissenyat en toleràncies de mil·lèsimes de mil·límetre. Consisteix en una turbina i un compressor units per un eix, suportats per un sistema de coixinats. El turbo és mogut per l'energia sobrant dels gasos d'escapament. Els gasos d'escapament entren a través de la turbina d'escapament, fan girar la turbina i surten a través del tub d'escapament. Les temperatures assolides en la fuita arriben als 900 graus centígrads, el que fa necessari l'ús de materials resistents a la calor en el cargol d'escapament i el cap de la turbina. Les revolucions i el parell del motor determinen la rapidesa en què gira el rotor. Amb el motor a ralentir, la velocitat del rotor serà mínima al passar més gasos a través de la turbina. La velocitat del rotor s'incrementa. A velocitat màxima, el rotor arriba a les 240.000 revolucions per minut. La roda compressora està connectada amb la turbina mitjançant un eix d'acer i és moguda per la velocitat generada per aquesta. L'aire és atret al cargol d'emissió per la roda compressora i comprimit al girar els àleps a gran velocitat. El perfil del cargol d'emissió transforma l'aire que entra a gran velocitat i baixa pressió en aire a baixa velocitat i alta pressió a la sortida del turbo. L'aire entra al cargol d'emissió a temperatura ambient però surt a 200 graus centígrads. A l'augmentar la temperatura de l'aire, disminueix la seva densitat i perdem potència. Per això, hem de fer servir un intercooler que, a través d'aire o aigua, disminueixi la temperatura de l'aire procedent del turbo. L'eix que uneix la turbina i el compressor descansa sobre coixinats lubricats per l'oli del motor. L'oli s'introdueix a pressió a través del cos fins als coixinats, el coixinat d'empenta i la resta de peces de fricció. L'oli també serveix com a refrigerant. Elimina la calor generada pel gir del rotor i la fricció. Els coixinats suren sobre una pel·lícula d'oli que es forma entre l'eix i el coixinat, i el cos i el coixinat. Les toleràncies d'aquestes pel·lícules d'oli són crítiques. En els dos extrems del cos, trobant segments que, a diferència dels que poden trobar en el motor, estan dissenyats per suportar les altes temperatures i pressió que generen aquests punts i evitar així el pas de l'oli, el cargol d'escapament i el cargol d'emissió. Una turbina petita tindrà una magnífica resposta a baixes revolucions. Per contra, a altres revolucions es passarà de voltes i pressuritzarà el motor en excés. Per prevenir això, als turbos se'ls ha d'incorporar una vàlvula que controla la pressió de bufat en el moment que la pressió s'apropa al màxim permès. La vàlvula s'obre per permetre que els gasos sobrants no passin a través de la turbina i surtin directament del tub d'escapament. En un turbo amb vàlvula podem utilitzar una turbina petita en total seguretat i aconseguir una magnífica resposta mantenint la potència.